A més, d'Air Nostrum, altres empreses com l'agència de viatges Avoris i la companyia aèria Vueling també han anunciat l'aplicació d'un ERTO a la seva plantilla. En el cas de Vueling, aquesta mesura afectarà durant 3 mesos els seus 3.800 treballadors. La companyia es planteja reduir aquest termini de 3 mesos si la situació del coronavirus ho permet. D'altra banda, pel que fa a Avoris, s'ha aplicat la regulació temporal d'ocupació pel total de la seva plantilla. Afecta al voltant d'unes 3.500 persones i s'aplicarà durant el temps que durarà l'estat d'alarma.